Adéu-siau, fins després. Que t'agrada molt anar a caminar tu, que sí? Al matí, quan me llevo, vaig a caminar. Aleshores, esclar, jo estic trepitjant, no vaig en camí asfaltat, jo no en tinc de camins asfaltats, tinc camins. Aleshores, aquí doncs em trobo amb terra i amb rocs i amb tot. La terra és una cosa que no hi donem valor, perquè la trepitgem cada dia i no en fem cas, però que si allò li poses una mica d'imaginació, pots fer realment obres d'art. Som la comarca del Berguedà, una comarca coneguda pels seus paisatges i pels bolets. Per desgràcia, el 94, bona part d'aquest municipi es va quedar tot cremat, tot calcinat. Llavors, què s'ha fet? S'han fet camps, perquè si no ho tenies tot perdut. I la part de bosc que hi pot haver quedat es fa servir molt per les pastures, per a les ovelles i per a les vaques. Suposo que sí. Ai, mare de Déu. Si pot tornar, no es pot tornar de qualsevol manera, perquè si no llavors és fumat. Perfecte. Bueno, aquí està tornat, Jo al dematí, quan me llevo, em lligo les espardenyes ben lligades i no me les deslligo més en tot el dia. Tot el dia tiqui-tiqui fins al vespre. No vaig a treballar fora, jo treballo a casa i faig tot el que feia la dona abans. Com la pagesa d'abans. No es pot parar mai perquè aquí la casa és molt gran i hi ha molta feina, perquè hi ha moltes tecles a tocar i quasi les has de tocar totes. Si no vols que vagi tot en orris, ho has de posar al dia tot. Jo vaig néixer en una masia que es diu Can Gener de Tolis, que és del segle XIII, una part només, perquè en aquestes cases s'hi han fet moltes modificacions i aleshores sempre queda la part vella, que no es toca, que és la part de la bodega, la part del celler, una sala gran, part de l'entrada. Té unes granges, té uns camps que s'han de cultivar. Ara es fa molt la colza, els cols, també es cultiva cereals, blat, ordi, llavors també hi ha molt bestiar, hi ha moltes granges de porcs. La vida de pagès és com un convent, més perquè hi ha més monges, no? Però aquí portes una mica així un horari com els convents, no? Tal hora fas això, tal hora fas això, perquè saps què passa? El desordre no es fa res. Jo cada dia demano a Déu que m'ajudi amb els cinc sentits de la vida, perquè són tan importants tots, perquè, esclar, mira, la vista, quan vas a caminar aquelles vistes que tens, allò és fantàstic. L'oïda, ara mateix que ve la primavera ja comences a sentir algun ocell, el tacte de les coses, el tacte doncs, de tractar bé una persona, vull dir, jo ho agafo moltes vessants, això, el gust.
el gust del menjar, el gust de posar una taula ben posada, tot això és important, els 5 sentits, per poder fer les coses bé, no sols per mi, sinó pels altres. Per mi cuinar significa molt, perquè si la gent volem estar bé, ens volem trobar bé, volem tenir salut, hem de fer una cuina sana. Perquè si no, que en triem de córrer molt amb les altres coses si llavors no estem bons. Tampoc no ens en sortim. Doncs llavors jo sempre faig la cuina tradicional, que s'ha fet sempre a la casa de pagès. Això sí que ho he agafat totes les receptes velles i les he aplicat al temps modern. Bunyols, el pollastre com feien abans, perquè la meva mare va deixar escrita un llibretet que tenia i si ells han arribat a una certa edat molt grans, doncs és senyals que feien una cuina sana, no? Doncs continuem amb això, a veure si arribem també una mica enllà. Després de dinar, tothom torna a la seva tasca i aleshores jo pujo al taller. Aquí a Pagès era complicat fer això, perquè el meu pare deia aquesta mossa no en farem res. Ell deia que això eren tonteries. I la primera vegada que em van encarregar una peça va dir t'han encarregat coses, que és estrany que t'hagin encarregat aquestes tonteries, t'han encarregat. Sí, m'han encarregat que els hi fes bolets o que els hi fes no sé què. Perquè per ell, la dona de pagès era fer tot el que es fa normal a Pagès sense fer res d'aquestes variants. Anava amb les bèsties i fer el menjar, tot el que feia la dona de pagès. I això a ell no li quadrava. Llavors tot ho vaig haver d'aprendre a partir dels 18 anys, perquè no depenia de ningú. 600 amunt i 600 avall. La teva vocació sempre l'has de tenir per davant, em sembla a mi. No et tenen de trepitjar amb això. Cada un té una afició, no? Si tu aquella afició pares atenció i allò et va, ja ho fas sense haver-hi de posar gaire esforç. Llavors allò ho fas amb un altre garb, amb una altra energia, no? Perquè vols anar al taller, perquè és allà on realment tu estàs bé i et sents bé, et sents realitzada allà. Et sents que deixes petjades. És donar a conèixer el món del bolet, que és fantàstic, perquè és un món que m'agrada, perquè t'ho dic, perquè encara ningú l'ha empastifat, encara ningú hi ha anat a fer res. Com fas una exposició, vull dir, és molt divertit, no? Perquè veus la gent que disfruten. I penses, mira, veus, ara tu els estàs fent passant una estona divertida aquí. I això ja m'agrada, a part de la cultura que pots donar. Dona coneixement a molta gent que potser no el tindrien, aquest coneixement. Doncs el millor és tenir un museu que tu puguis estar davant d'aquell bolet l'estona que et doni la gana. I que el coneguis. Quan la gent va al bosc han de reconèixer aquell bolet. Han d'estar ben fets. Em satisfà perquè veig que faig una cosa que la gent en poden treure profit. No m'ho faig per mi sola. És aquest entregar-se, gaudir-ne, que la gent en gaudeixin del que jo faig. I això penso que és el que em satisfà. Per mi m'omple molt això.